Catalunya està liderant la revolució de la intel·ligència artificial en oncologia. Avui dia, el diagnòstic i tractament del càncer estan experimentant un canvi radical gràcies a la digitalització de milions de mostres histològiques i l'ús d'algoritmes d'IA amb precisió sense precedents. Projectes com Digipàtics ja estan permetent detectar el càncer de mama amb major rapidesa i fiabilitat. A l'Institut Català d'Oncologia, la integració de la IA en la radioteràpia amb el nou accelerador ATOS està revolucionant els tractaments, adaptant-se en temps real al pacient i reduint els efectes secundaris. I amb el projecte DeepCan, els pacients amb càncer metastàtic tenen ara l'esperança de tractaments personalitzats gràcies a la combinació de dades clíniques, genètiques i d'imatge. Catalunya està al capdavant en la lluita contra el càncer, amb diagnòstics més precisos i tractaments més efectius gràcies a la IA. El futur és aquí, i Catalunya en forma particular.